Soc Marc Ferris, tinc 22 anys, soc capità de València Mestalla i porte 11 anys a l'Acadèmia del València Club de Futbol. Soc Rubén Iranzo, capità del juvenil B, tinc 16 anys i porte 9 a l'Acadèmia del València. Soc Martín Tejón, tinc 15 anys, soc el capità del CAETA del València i tinc 8 en l'Acadèmia. Soc Eloi Fernández, capità de l'Infantil de València, tinc 13 anys i este és el meu 7è any a l'Acadèmia del València Club de Futbol. Per a mi és un orgull formar part de la història del València Club de Futbol, de l'equip que he sigut tota la vida des de xicotet, i és un somni fet realitat, ser capità, representar a tots els valencians, és algo que em plena de felicitat i que vaig a lluitar per a que dure molts anys. Per a mi, ser capità de València Mestalla és un somni des de xicotet fer realitat. Defendre el nostre escut i el nostre basalet davant de la nostra gent és un privilegi. Per a mi, ser capità del juvenil B del València és una gran satisfacció perquè des de xicotet he après la responsabilitat que té aquest càrrec i el privilegi que suposa. Per a mi és un honor representar aquest escut perquè és l'equip que m'ha agradat des de xicotet. És una alegria per a mi perquè és l'escut que m'han inculcat des de xicotet i per a mi és un honor, també una responsabilitat perquè tinc que aconsellar els meus companys, però és molt bonic. En nom del València Club de Futbol, ¡Feliz 9 de octubre!